una plaça, un pont, un representant veïnal, una persona, una altra, moltes vegades, un dia, un altre, un altre, un altre. I de cop i volta te n'adones que tens l'estructura, els nodes, les connexions, l'ànima i l'esperit de tota la ciutat al cap. Per tant, en definitiva, és esforç. I esforç, ja hem posat una persona que el seu esforç el va portar ni més ni menys que la primera divisió del futbol. Girona és de primera i necessitàvem un regidor d'esports de primera, Àngel Martínez. Mireu, a mi em fa mal l'ànima, la Cristina n'ha parlat, quan diem que Girona, que és tan bella, tan estimada, ha perdut certa empenta, o diem un positiu, no ha aprofitat totes les oportunitats que tindria des del nostre punt de vista. Fer força forta l'economia. Ho sap bé la Mariona de Puig, que tant ens està ajudant amb aquesta campanya, fundadora d'Axon, presidenta de Pimec. Fer força pel teixit econòmic, fer forta Girona per les oportunitats, fer força per tenir un projecte de ciutat de progrés, ser forts, no?, per creure sense fissures en el creixement econòmic. Nosaltres en aquest sentit tenim un missatge clar i nítid. Aquesta candidatura creu en el creixement econòmic, amb la força del comerç, amb la importància del turisme i amb les oportunitats que això genera.